Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar de la Casa Alegre de Sagrera, de Terrassa. La Casa Alegre de Sagrera de Terrassa és un model d'habitatge de burgesia local de començaments del segle XX, fet en un estil eclèctic i d'inspiració modernista. La construcció de la casa és de principis del segle XIX i va ser obra de Joaquim de Sagrera, però jo em centraré en la gran restauració, en la gran reforma que es va fer en el 1911, moment en què s'havien casat Mercedes de Sagrera amb Francisco Alegre Roig. Aquesta gran reforma va ser encarregada a l'arquitecte Melchor Vinyals i Muñoz i, malgrat no s'han trobat fons documentals que ho puguin acabar d'assegurar, es creu que en l'interior, en aquesta reforma, va poder participar un altre arquitecte, Josep Puig i Cadafal. Aquesta reforma està inspirada en el gran moviment artístic d'Europa que hi havia en aquell moment, que és el modernisme. L'exterior és sobri i sense massa signes de riquesa, mentre que l'interior és fastuós i de grans dimensions. La decoració modernista s'evidencia en la façana posterior de la casa i en els interiors. Destaquen especialment els treballs de fusta i forja, els mosaics, els vitralls, les pintures murals i els relleus escultòrics. La casa presentava un elevat nombre de comoditats i signes de benestar. Hi havia calefacció central de carbó, electricitat, banys complets i lavabos, grans vidrieres, balconades i jardins. A finals del segle XIX, l'hereva de la família Sagrera, Mercedes de Sagrera, es casa amb Francisco Alegre Roig, un destacat fabricant, molt lligat, molt vinculat al que és l'oligarquia local encapçalada per l'industrial i polític Alfonso Sala i Argemí. És la unió de dues famílies de la burgesia local. Mentre que una d'aquestes famílies el que està aportant és un cognom, un il·lustre passat, però que ja no hi ha fortuna, l'altra aporta una considerable fortuna, una bona posició econòmica dintre també del que és l'àmbit polític, i d'aquesta unió sorgirà, entre altres coses, aquesta gran reforma de 1911 del que és la Casa Alegre de Sagrera, que tots i totes és la que coneixem actualment. La Casa Sagrera serà restaurada i reformada en el 1911, seguint un estil eclèctic d'inspiració modernista. Ens trobem un edifici amb un cos central i dos laterals, que formen una U amb un pati central. Exteriorment, si us col·loqueu des del pati, veureu que una d'aquestes naus, aquestes laterals, té una decoració així com molt austera, mentre que a l'altra hi ha més trencadís, hi ha una decoració així com molt més vistosa. Explicació: tindríem la part, les sales, les dependències que seran destinades pel servei, i l'altra, aquesta més suntuosa, més bonica, és la que està destinada als membres de la família. Per això ja exteriorment podem anar diferenciant el que seria la part de la família i la part del servei. En aquesta nova reforma es projecta una façana nova, simètrica, de planta baixa, 2 pisos i 2 torrasses als extrems. Gairebé ens recorda com si fossin les 2 torres d'un castell medieval. Aquest edifici té planta baixa i 2 pisos. Al costat de la casa gran, integrats parcialment a la seva façana, s'hi construïren 3 pisos que tenien com a finalitat obtenir rendes del seu lloguer. Tenen una porta d'accés independent, ocupen una amplada de 2 casals, però només un d'ells forma part, per raons de simetria i d'estètica, de la Casa Alegre de Sagrera. A la planta baixa hi trobem l'entrada, que actua de distribuïdor de les diferents dependències. A la dreta hi ha l'anomenada Sala Bartra, antic menjador de diari de la casa. A l'esquerra, el quarto de reixa i el despatx. Al fons, el gran saló, hall i un envidriat. Ens trobem amb la part més noble de la casa, amb aquest hall on tenim totes aquestes pintures murals de Pere Viver. Tenim aquestes columnes amb aquest fust esgrafiat i aquests capitells amb diferents al·legories dedicats al comerç, a la indústria i a l'agricultura. I què em dieu d'aquestes vidrieres, aquests vitralls de la casa moumejant? Una meravella. Trobem el que al principi havia de ser un gran menjador. El projecte inicial neogòtic de Joan Pallarols, de 1917, va resultar inacabat. Només es va construir la llar de foc i els grans finestrals amb vitralls amb decoració naturalista.
A l'ala oposada s'hi trobava una zona de serveis dedicada a les cuines, al planxador, al safareig i estretes escales que anaven al soterrani i a les habitacions del servei domèstic localitzades en el primer pis. Després, un espai per al servei, el cosidor, i un estret passadís que comunicava amb el menjador de diari de la casa. Del gran saló surt una àmplia escala noble, que dona accés a la planta superior. Hi trobem 4 pintures de Joaquim Vancells, la més important dedicada a les altures de Rubió, on Joaquim de Sagrera fou fet presoner i condemnat a mort l'any 1811, i les altres que representen els 3 masos propietat de la família Alegre, Can Ametller d'Abrera, Mas Valls i Campalet d'Ullastrell. Al primer pis es van conservar les habitacions nobles de la primera mansió del Sagrera. També trobem els banys i les noves habitacions, utilitzades com a dormitoris de la família. A l'ala dreta, una gran habitació de jugar per a la canalla i les habitacions del servei. Al soterrani hi havia un gran espai on estava ubicada la caldera, amb la qual hi havia calefacció central, també hi havia les fresqueres. A les golfes es va instal·lar el que es va conèixer com el pis Fontanals dels anys 30. A l'exterior teníem el jardí, d'estil d'inspiració francès, que va substituir les hortes i un conjunt d'edificis dedicats als coberts, galliners, la sínia i l'oficina en què es passaven comptes amb els llogaters cada diumenge i la casa dels porters de la finca. La família Alegre de Sagrera es va mantenir fins als anys 60 com una de les més importants i tradicionals de la ciutat i van estar emparentats amb altres industrials com els Fontanals, que van ocupar a partir dels anys 30 el pis superior de la casa. Amb les primeres crisis tèxtils dels anys 60 va caure la fàbrica dels Alegre, la Terrassa Industrial, la qual cosa va dur a la família a una lenta decadència econòmica que va portar Antonio de Sagrera a projectar l'enderroc de la seva mansió. Després de diverses peripècies, la casa fou venuda a l'Ajuntament de Terrassa l'any 1973. Actualment, la Casa Alegre de Sagrera és una de les seccions del Museu de Terrassa i es pot visitar. També és un lloc, és un espai idíl·lic quan es fan activitats com les de la Fira Modernista. Hi ha exposicions temporals i permanents i us recomano que aneu, que la visiteu perquè us encantarà. Res, això ha sigut un resum molt resumit del que és la història de la Casa Alegre. Si voleu ampliar una mica els coneixements, tinc un vídeo que estic parlant d'una pintura que es troba precisament en aquell menjador principal d'Alexandre de Riquet, que serà el protagonista de la propera Fira Modernista del 26. Res, això ha estat tot fins al moment i fins a la propera. Adéu, adéu!